Operació Òpera és l'espectacle que estrenam aquest cap de setmana a Palma. És una coproducció de la nostra companyia, Diabolus in Musica, amb el Teatre Principal de Palma. I el que volem fer amb la nostra companyia sempre és presentar espectacles pel públic que no sap que li agrada l'òpera, perquè nosaltres partim de la base que a tothom li pot agradar. Aleshores, aquestes persones que no saben ben bé si els hi pot agradar o no, aquest és l'espectacle indicat. Per què? Perquè combina misteri, combina emoció, combina molta música, molta òpera, cantada i només la part musical, i tenim un equip de cantants i de creatius excel·lent, començant per l'autor del text, que és Israel Solà, de la Calòrica, el director Jordi Portí, na Maia Planes, en José Manuel Sánchez i jo, Pablo López, com a cantants, na Maria Antònia Sales, en David Moedano, pianista, un equip bastant nombrós per una producció de format mitjà que presentem aquí a la Sala Petita, i que la particularitat que té i que la fa molt atractiva per públic és que, com els llibres de Tria la teva pròpia aventura, és el públic el que votarà què vol que passi a continuació. És un tipus d'espectacle que venim fent ja amb la nostra companyia i que aquest és el quart espectacle que estrenem amb aquest mecanisme. Això què fa? Que el públic rebi la música d'una manera proactiva, és a dir, surt allò que han votat o surt allò que no han votat i que, bueno, se crea com una comunió aquí entre el públic, però en aquest cas no només hauran de votar, sinó que segurament també hagin de participar, perquè ens passegem per tots els racons del teatre, d'aquest teatre que muntam aquí a la Sala Petita, per totes les professions i per tot allò que normalment el públic no veu i que és fonamental perquè la funció surti al vespre. Així que vos esperam aquí a la Sala Petita amb Operació Òpera aquest dissabte, dia 2 de novembre.